tingui una vida més llarga i més sana que la de la seva mare. Però la ciència encara pot oferir més esperança a en Josep i al seu fill. S'està provant un nou fàrmac i en Roger podria entrar en l'estudi. Per avançar, cal experimentar. Però per aconseguir aquest fàrmac experimental, primer ha calgut investigar amb animals. Doncs això és una mare gestant. A l'estabulari trobem ratolins knockout. A aquests animals se'ls hi ha introduït la mateixa mutació que trobem a les cèl·lules d'en Roger. Així es pot estudiar bé la malaltia i l'efecte dels nous medicaments sobre aquests animals abans d'aplicar-los a les persones. La ciència també té els seus límits i un de molt important és l'ètica. Els conills de l'estabulari surten cada dia a passejar fora de la gàbia. Són animals per experimentar, però s'ha d'evitar el seu patiment i garantir que tindran un mínim de benestar. De la mateixa manera, tots els estudis que es fan en persones són primer analitzats per un comitè ètic que, abans d'autoritzar-los, s'assegura que la salut i el benestar dels pacients no corri cap risc. La ciència, però, també surt del laboratori. Per fer qualsevol investigació mèdica cal conèixer bé la població i el seu entorn. Factors com el clima, la contaminació i la dieta condicionen el desenvolupament de les malalties. L'epidemiologia és la branca de la medicina que investiga aquests factors ambientals. En el cas de les malalties cardiovasculars, per exemple, s'estudia la incidència de l'esport en l'acumulació o l'eliminació de greixos. A l'Institut Municipal d'Investigació Mèdica hi ha moltes línies de recerca en marxa. La Núria és epidemiòloga i està estudiant l'efecte de la contaminació atmosfèrica en la salut dels infants. Avui va a veure la Belén, que està embarassada de 6 mesos, per col·locar-li un aparell que permetrà mesurar la contaminació diària a què està sotmesa. Bueno, em sembla que ja et van trucar, ja t'han explicat una miqueta d'aquesta part de l'estudi. El que recull aquest captador són les partícules de la contaminació atmosfèrica, bàsicament les derivades del fum dels cotxes i també del tabac, per exemple, i d'altres contaminants. I llavors això ho hauràs de portar aquí, ara ho enganxarem, i ha de ser el més proper, o sigui, l'has de posar el més proper al teu aparell respiratori, perquè simuli el que tu estàs respirant. Llavors, perquè sigui més còmode per tu, per no haver-ho de carregar... Aquest estudi s'està realitzant amb una mostra de 800 infants. La investigació continuarà després del naixement del nadó durant varis anys i permetrà conèixer millor algunes de les causes de les malalties respiratòries al nostre país. Avui en Josep, el pare del Roger, torna a l'Hospital del Mar. Després d'unes quantes nits en blanc, encara dubta si permetre que el seu fill participi en l'estudi del nou fàrmac. Jo tinc algun dubte que li volia plantejar. Jo volia saber, hi ha 2 grups. Un és un grup que pren la medicació experimental, mentre que l'altre grup pren la medicació ordinària que es dona davant d'aquesta malaltia que té el meu fill. La por és que si el meu fill està en el grup experimental, ell no s'estarà prenent la medicació que s'hauria de prendre i em fa por que pugui empitjorar o no donar-li tots els recursos que podrien posar al seu abast. Efectivament, vostè es fa com responsable de que el seu fill pugui estar infratractat en aquests moments. De tota manera, li diré 2 coses. En primer lloc, que el fàrmac que li proposem per estudi és un fàrmac que ha estat àmpliament ja estudiat amb altres grups experimentals amb animals i que ha demostrat una eficàcia
sostenible. I per altra banda, algo molt important és que el seu fill estarà sotmès a controls mèdics periòdics més freqüents que no pas si no estigués en aquest estudi, i per tant qualsevol canvi que pugui sorgir a la clínica o a les alteracions del... En Josep finalment ha decidit que el seu fill participi en l'estudi i signa el consentiment informat, pas previ necessari abans d'entrar a formar part de qualsevol assaig mèdic on participin pacients. Jo signo aquí com a representant legal. Sí senyor, aquí com a representant legal del nen. L'assaig del nou medicament és un estudi doble cec. Per garantir-ne l'èxit i la confidencialitat, ni en Josep, ni els metges, ni el personal de farmàcia de l'Hospital del Mar sabran si en Roger està prenent la medicació experimental o la millor que es coneix fins avui. Hola, bona tarda. Venia a buscar aquesta medicació, m'han dit amb aquest número. Em donaran? Sí, un momentet. Els resultats de l'estudi no es coneixeran fins d'aquí a 5 anys. Mentrestant, la salut del pacient està controlada. Les malalties d'origen genètic, com la del Roger, són avui incurables, però científics de tot el món, de diferents disciplines, sumaran esforços per trobar la solució. Sigui com sigui, practicant esport, fent una dieta equilibrada i amb l'ajuda dels nous avenços científics, en Roger gaudirà d'una vida més sana i més llarga que la seva difunta mare, la Dolores Fuertes. L'avanç de la ciència és a vegades lent, però la constància dels investigadors ha fet avançar la humanitat fins a quotes del coneixement impensables per la generació precedent. Cada cop serà més necessari la col·laboració entre laboratoris i científics de tot el món per seguir avançant en el camí del saber. Un camí que no té final perquè darrere de cada resposta s'amaguen milers de preguntes més.